I avui alumnes de tres centres educatius de Palma han mostrat en persona, al Batla, els projectes que han fet a la seva escola per millorar el seu barri. ¿Qué canviaries de la teva barriada? ¿Creus que hi ha aspectes que es poden millorar? Són dues de les qüestions a les quals han intentat donar resposta els alumnes participants del programa James Walk Ciutat Escola, una iniciativa per donar veu als menuts i fomentar la participació i l'esperit crític sobre l'urbanisme. La ciutat també ha d'escoltar els seus nins i nines, els seus joves, i com volen que sigui la seva ciutat, perquè ells són el futur, però també són el present, i han d'opinar com volen que sigui el seu barri. I entre les propostes, algunes de lleure. Una pista de skate, perquè no hi ha moltes a la ribera i podria venir més gent. Hem triat una zona que està molt envoltada d'arbres, però està molt mal cuidada, hi ha vidres per terra, hi ha, o sigui, molt de brutó, i així com a mínim se cuidaria un poc. I d'altres de millora de serveis i infraestructures. Que mejoren un poco más el parque, que hay muchas cosas rotas, como juegos de niños y canastas de bàsquet. El nostre pati que tenim és molt petit i tenim que cercar un nou pati. Millorar el parc de la Riera perquè sigui més segur i més agradable per als nens. L'Institut de Secundària La Ribera i els col·legis d'Educació Infantil i Primària Mariana Aguiló i Camilo José Cela han elaborat els seus projectes, que avui han exposat un equip municipal encapçalat pel Batla de Ciutat. Tenim ja un bon dossier que ens han preparat i si fan aquesta feina després ens exigiran també com va la feina per fer possible les seves propostes. Unes conclusions que s'inclouran al Pla General de Palma, que elabora l'àrea d'urbanisme.